Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Guillem Joan, oi? Guillem Joan. Quan vulguis. Ja fa temps que tot ha anat com has desitjat, però les coses pot ser que canviïn. Ai, Guillem Joan, avui tens una flor a la mà. És cert, ai, Guillem Joan, avui tens una flor a la mà. És increïble com dels perills te n'has anat sortint, però algun dia t'havien de descobrir, Guillem Joan. Avui tens una flor a la mà. Potser això l'estovi i et pugui perdonar la teva infidelitat, però no ets el gat amb botes, ni saps posar aquells ulls, i la teva Enriqueta et fotrà una cossa al culer. Dirigint una vida nova, has d'oblidar que fa temps. Ai, Guillem Joan, tu eres un home amb sort. És cert, ai, Guillem Joan, que eres un home amb sort. 40 intents en 40 nits no està malament, però portar una doble vida t'ha delatat. I avui tens una flor a la mà. Si et vols fer perdonar, de genolls t'hauràs d'arrossegar, suplicar, i a sobre no et vas ni protegir i hauràs de patir, perquè una nova vida es forma dins la teva mà. Oh no! Mentre tens una flor a la mà. Si esperes que l'estovi, espera't assegut, això no t'ho perdonarà, perquè molt em temo que ara tot ha canviat per tu. La por que tens a la mà ja no la tens al culer. Dirigint una vida nova, has d'oblidar que fa temps. Ai, Guillem Joan, tu eres un home amb sort, home amb sort. Dirigint una vida nova, has d'oblidar que fa temps. Ai, Guillem Joan, tu eres un home amb sort. És cert, ai, Guillem Joan, que eres un home amb sort. Guillem Joan, en directe a l'Extraradi, amb en Roger Gascon. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.